Vols preparar-te pel futur? Vols aprendre una professió? Apunta't als programes de formació i inserció. Si tens entre 16 i 21 anys, forma't en vendes, oficina i atenció al públic i instal·lació i manteniment d'electricitat, aigua i gas. Per mi el programa aquest és com una fase o un impuls després quan l'acabes per poder treballar. Pues el PTT para mí significa que es como te ponen a hacer un oficio, por así decirlo, te enseñan, te forman para un oficio. A ver, eso es como todo, si tú quieres estudiar una cosa, da igual por qué rama estés o por cuál, que el PFI, por ejemplo, te puedes ir a un ciclo, de un ciclo medio superior a uno superior, y de ahí a la universidad, si tú quieres, depende de ti mismo, cómo lo quieres hacer. Hi ha més portes. Una altra cosa és que a tu te les obrin, o que tu també te les vulguis obrir, també és algo de tindre ganes, això és un propòsit que vens tu perquè tu ho vols per tu. Si no treus l'ESO i no vols mirar més enllà, ja és cosa teva. Els programes de formació inicial són cursos de formació professional inicial pels nois i les noies que no graduen a l'ESO. És un recurs de formació professional amb l'objectiu d'aprendre un ofici en concret. A part del bloc de formació professionalitzadora i de formació bàsica, és molt important tenir en compte que també hi ha 180 hores de pràctiques en empreses i un bloc de PRL, de prevenció de riscos laborals. I a la setmana ella anava demanant. Demà vaig al col·le, no? I demà vaig. Ell ve content, ell ve motivat i és com una persona nova. El que hem de tenir en compte és que el PTT és una segona oportunitat. Segurament heu estat molt frustrats amb l'institut, esteu farts, creieu que no serviu per estudiar, però això és mentira. Simplement no serviu per aquest sistema educatiu, heu de buscar alternatives i el PTT pot ser una d'elles, perquè enfoquem l'educació des de la feina, des de la pràctica, des de les cures individuals també. Amb el PTT aprendreu una professió, el que aprendreu és a tenir un ofici i a ser partíceps de la vostra pròpia formació. Apunta't als programes de formació i inserció. Més de 400 joves han passat per les nostres aules. Un 80% han continuat estudiant després de participar en aquests programes. Apunta't. Matricula't. Inscriu-te. Pel teu futur. Pel teu futur.